El cicle Temes del Por organitza aquest dimecres a 7:45 del vespre una nova taula rodona a la sala d'actes del Centre Cultural del Casino de Manresa sobre els 100 anys de Ràdio Club Manresa, moderada per l'historiador Lluís Virós, amb la participació de Pilar Gonyi, directora de Ràdio Manresa i Canal Taronja, Antoni Prat, experiodista radiofònic i advocat, i Francesc Serrat, periodista radiofònic jubilat. Durant l'acte es presentarà la revista El Pou de la Gallina de novembre, amb el tema del mes centrat en l'evolució de la ràdio a la ciutat durant aquests darrers 100 anys. D'altra banda, la persona entrevistada a fons aquest mes és el mestre i historiador Joan Maria Serra, autor del llibre L'ús parlat del català. Enguany es compleixen 100 anys del naixement de Ràdio Club Manresa el 4 de març de 1924 i 90 de la primera emissió oficial, que correspon al 10 de maig de 1934. Altres fites d'interès són la seva associació a la cadena SER el 1963, la desaparició de Ràdio Club Manresa i la constitució de Ràdio Manresa el 1989, la creació del grup Taelus el 1995, la sortida de freqüència el 1998 i del canal Taronja de televisió el 2007.